Molt bé. El següent invitat és Curro Claret. Jo suposo que quasi tots el coneixereu. És de la família del FAT. És dissenyador industrial, va estudiar aquí a Barcelona i a Londres. Treballa com a freelance, és dissenyador multidisciplinari, ha fet mobles, llum, làmpades, objectes, productes, dissenys interiors, serveis per a empreses, institucions, fundacions, espais d'exposició... Però, en el fons, els dissenys del Curro, siguin objectes o siguin projectes, sorgeixen de la reflexió constant sobre el paper del dissenyador en la societat i la incorporació de les persones al final dels processos de creació. Confia que el canvi que suposa passar a tractar a les persones únicament com algú que consumeix un producte, sinó també com algú que participa de la seva creació, ho fa seu, ho adapta i ho millora. I jo crec que amb això, Curro, t'invito a l'escenari. Gràcies, bon dia, gràcies per la presentació. Jo també em posaré el cronòmetre. I, bueno, a mi amb això del Dieter Rams, doncs m'ha tocat, no? A cada un ens tocava un punt. A mi m'ha tocat el dels detalls i, de fet, ell té aquest decàleg, però vaig trobar una cita d'ell en un altre lloc que quasi fent referència als detalls, que quasi em semblava més suggerent, no? I diu així, el meu cor pertany als detalls. Realment sempre els trobo més importants que la foto gran. Cap cosa funciona sense detalls. Els detalls són tot. Són la vaselina de la qualitat. I, bueno, suposo que amb l'excusa aquesta, no?, que em tocava això, doncs d'intentar fer una oportunitat de parlar una mica d'això dels detalls, no? I, per tant, he escollit algunes coses, segurament no les explicaré de manera gaire completa, intentaré més fixar-me en entendre això, què vol dir, què és això dels detalls, no? I, a més, ell utilitza això de la vaselina com que, clar, amb les màquines tot això s'entén molt bé, no? I, bueno, no ho sé, la vaselina, no? Doncs, bueno, això que veieu, també... abans he vist que utilitzaven això com que augmentava, no? O era algo que tenien... Això, eh? Carai, molt això, eh? Bueno, doncs, d'alguna manera, això és un projecte que ja vaig començar fa com 10 anys i amb aquesta peça d'aquí baix, no? Amb la peça aquesta... Amb aquesta peça. I com una peça molt bricolera, d'aquestes de ferreteria, que permetien, en aquest cas, doncs, muntar... Vam començar amb taburets. I des d'aquests 10 anys hem començat fent diferents experiències, no? Inicialment, i sobretot ho hem fet amb arrels, amb una fundació que treballa amb gent que ha estat al carrer, però després ho hem provat amb altres situacions. Aquesta peça en concret que veieu, aquesta va ser... Doncs vaig baixar un dia al carrer, passaven uns nois africans amb un carro ple de ferralla, de metall, i jo els vaig explicar que estaven fent, amb el meu ajudant, estaven fent unes cadires amb el que trobàvem, i llavors ells intentaven explicar, no? Amb els metalls que teniu, amb això podem fer una cadira, o com... I llavors ells, bueno, mira, no ho sé, amb aquests tubos potser podeu fer les potes, i igual la xapa aquesta... I el repte era una mica com, d'alguna manera, tocant a gent de qualsevol sector, amb els recursos i els materials que tenien, com amb allò ho podíem portar per fer alguna cosa, sense la pretensió de que féssim una cadira com la faria un metalista. O sigui, aquí el repte era doblem la xapa amb el canto de la taula de l'estudi, amb la nostra força, i sabrem, doncs, que passaran coses d'aquestes, no? Coses així que no encaixarà bé el doblec, però intentem veure si
si això pot tenir algun interès, algun valor, no? I llavors com, doncs, bueno, intencionadament és com molt bruto, no? I sí, una mica exagerat potser, perquè no ni les netejàvem ni res, no? Però, i de fet, clar, amb aquell tros de xapa t'ho claves una mica, no? Però el compromís de que era una cadira que t'has de poder sentar, no? Pesen més, però no renuncies a lo que suposadament és la teva professió, no? I, en fi, després tornaré una mica també amb allò. Suposo que algo que tenen que veure tots aquests detalls és que, en el fons, hi ha un... Són detalls no controlats per mi, no? I és part intentar descobrir com un altre se'ls pugui fer seus. Sol Fruiter, un fruiter amb la malla de les taronges, i aquí era el petit exercici, no? Com la malla de les taronges reconeix el valor que té, que a més amb la fruita doncs deixa passar, transpiren, deixa, vull dir, té moltes virtuts d'ús, i aquí ja ve l'usuari, si li mola més tensat, o hi ha unes decisions doncs que formals, purament, que depenen d'un altre. De fet, clar, estaven ara els de la col parlant i de sobte pensava, clar, hòstia, però és quina importància té? Si la malla la poses d'una manera o d'una altra davant de decisions, doncs de qüestions de confort, d'energia, doncs és... De sobte és estrany, no? Veure... Per què? Si la malla... T'has de posar amb aquestes coses, o sigui... I bueno, no ho sé. És el que hi ha. Passen, bueno, tot allò del xapapote, no? De sastres d'aquests que també com a persona no... Ets part de còmplice, perquè tots vivim amb el petroli, forma part del nostre dia a dia. I llavors hi ha un accident d'aquests i, clar, com a persona i com a dissenyador, doncs de sobte, bueno, hi va sortir aquesta cosa de, bueno, podem fer... Què passa amb el petroli aquest que estan recollint, no? Podem fer alguna cosa? I també són objectes que no saps... Sí, no saps què vol dir aquest un florero fet amb xapapote, no? Algú deia una vegada, ah, esclar, la vida que surt del petroli, com jo mai havia pensat que el pogués fer així, i em sembla molt maca, no?, que algú ho vegi d'aquesta manera. Però com que suposo que aquest tipus d'elements no és tant un problem solving, sinó simplement intentar estar en un lloc en un moment donat, no?, i veure què pot passar. Això va ser un festival que fan els de Surfing City, és una fundació de surfers com molt compromesos, no? Ells fan coses com que a vegades se'n van a... No sé com li diuen. Cada vegada que surten a fer surf, quan tornen, han d'haver portat una ampolla que s'han trobat del mar, no? O sigui, com que fan gestos com molt així, compromesos. I ens han convidat amb els darrers a fer alguna cosa per un esdeveniment, i llavors ens van dir, ah, però hi ha els de... Aneu al port de Barcelona, que hi ha els pescadors i tenen aquest accés amb les xarxes quan estan fora d'ús, i a veure si podeu fer alguna cosa. I va estar... Clar, vam anar allà, ens van ensenyar a cosir, i després... És molt senzill, és molt senzill. I després vam ser incapaços, és impossible cosir això, vull dir, has de ser un professional. Però, bueno, vam descobrir també que els pescadors... quan venen de pesca no només porten peixos, sinó que porten plàstics i porten la merda que llancem nosaltres. I llavors vam fer aquests puffs que per dins estan plens de tots aquests plàstics que portaven els pescadors. Cada un fa com... Vam posar merdes diferents, vull dir, restos diferents, fan sensacions diferents i... El que semblava inicialment que era un problema, perquè fa una olor molt bèstia, això. I llavors, de sobte, era com... Ostres, però això no ho podem portar allà. El tenien al port un mes a l'exterior i t'apropaves uns metres i encara era fastigós. Doncs, bueno, al final vam pensar... Bueno, clar, però això és el que surt del mar. I ens va semblar... Doncs potser ja està bé que no renunciem, que aquesta olor sigui part del projecte. I els vam portar allà i, clar, això feia una pudor superfastigosa.
però la gent no tampoc saps, no? Tu, en fi, te la preocupava per dir, hòstia, aquesta olor, tampoc... O... I bueno, de repente era aquesta voluntat també de dir, bueno, els processos, els fenòmens són el que són i doncs, bueno, aquí ha tocat així, no? Coses més pijas, més fines, no? Sí, també m'agrada, clar, no? Vull dir, a més, en una empresa, dius, clar, bé, allà tenen, fan les coses del Gaudí i fan com coses que molen molt. Clar, a mi també, com a dissenyador, en part, se'm feia una mica estrany, a vegades, ostres, són coses que costen molta pasta després. Però, bueno, em van proposar un repte que em va venir molt de gust, que era tenien una col·lecció d'utillatges, de manetes, del Cirici, que estaven, feia molts anys que estaven fora d'ús i es veu que hi ha una llei que quan està tant de temps fora d'ús no pots mantenir-ho, diguem-ne, emmagatzemat, no? I ho has de portar en un centre de gestió de matèries perquè això tornin a fer els processos industrials, torni a ser matèria prima. I de repente, clar, els tios diuen, hòstia, abans de portar-ho allà, a veure si podem fer alguna cosa. I en aquest cas va ser com un exercici quasi com un joc de nens, no? Vam agafar tots aquests tiradors, els vam acumular i suposo que això no té com puntero, no? Sí que té, eh? És el mateix que augmenta, eh? Bueno, no, està bé. Doncs, per exemple, aquesta pilotilla... Això són tiradors de calaix, no? Això és una pota d'un moble. Això és un tirador de porta. Diguem-ne, aquests veieu que són els poms per les claus. O sigui, realment va ser un joc on jo realment només es va dissenyar l'element aquest que subjecta l'espelma, no? Però tot l'altre era com una acumulació, hi ha un eix que ho connecta. I aquí, en el fons, inclús al final, hi ha peces diferents. Jo no decideixo quin és aquest ordre. O sigui, el corrent té d'allà, el noi que munta això, doncs, segons el dia que té, diguem-ne, si ha de muntar de 5 o de 6, o de, doncs acumula d'una manera, amb uns forats o uns altres, no? Clar, potser és una subtilesa que només em fa gràcia a mi, però com que hi ha aquesta cosa, o és una curiositat, no?, de dir què vol dir que tu no ho controlis tot, no?, i que hi hagin altres. Això va ser una acció que vam fer amb una fundació a Girona, amb uns nois que, doncs això, que tenen diferències intel·lectuals, i amb ells... Vam pintar les furgonetes de la Fundació, no? Les furgonetes que cada dia els van a recollir, doncs bueno, les vam pintar un dia ells. I aquí recordo que hi havia una de les persones que està amb ells, un monitor, que quan estaven ells allà pintant a saco, es va provar i va dir alguna cosa així com «Vigileu, que no us sortiu de la ratlla o del vidre». I de repente, com... Em va sobtar, no?, de dir, ostres, què vol dir que no es puguin sortir, no? O sigui, lo guai, precisament, és que se surtin, no? Bueno, que facin el que els vingui de gust. O sigui, aquest tipus de regles, jo no vaig tampoc, vull dir, jo què sé, potser el tio té una... Vull dir, jo no em vaig atrevir a dir res, però vull dir, aquesta cosa tan directa, no?, de repente van trobar uns adhesius i van començar a retallar-los i a enganxar-los, i clar, i ells era maco com... Després deien, no, cada dia sortim allà per Girona cridant amb les furgonetes i que la gent vegi que són les nostres furgonetes, no? Què passa? Si sou tan idiotes de tenir els colors de les fàbriques, doncs allà vosaltres, no? I, bueno, aquest és un... Això fa ja 4 anys amb la Maria Güell, que estem treballant en el Raval, amb les llums de Nadal, i la cosa és que des de les dues fundacions, Tot Raval i Impulsem, que ens van convidar a participar, a fer les llums des del Raval amb la gent del Raval, no? I vam intentar agafar-ho com de manera molt literal. I llavors, vam començar, doncs, bueno, que siguin literalment els veïns, no? Que siguin els protagonistes. I vam començar, això és del primer any,
La Maria Espeus, una superfotògrafa del barri, va fer les primeres fotos de veïns, alguns es coneixien, d'altres no. En aquest cas, doncs ell és el farmacèutic del carrer Hospital i ella era una veïna d'allà del barri, que de fet la farmàcia cada vespre és com un lloc de trobada d'alguns dels veïns més veteranos, que en comptes d'anar al bar, doncs se'n van allà, en fi, es troben a la farmàcia. I llavors, de fet, per exemple, aquesta foto, no?, diu que després, clar, estava la Maria amb la il·luminació i tot això com molt cuidat, estaven com un quart d'hora, 20 minuts, i quan va acabar la foto, la senyora va fer un comentari del tipus com feia anys que un home no m'abraçava tanta estona, no? I, clar, aquestes són com detalls que després dius, ostres, doncs això és el projecte, no? Aquests petits moments, aquests petits detalls, no? Que no només amb la dimensió purament formal, sinó moments que es comparteixen d'una altra manera, no? Són veïns, però mai havien estat tanta estona abraçats. I bueno, a més, el procés, això ho fa un grup de persones sense feina, se'ls contracta, se'ls instrueix, però són ells els que decideixen, cada un d'ells té el seu traç, no? Amb la manguera decideix ell com fa des de la foto, no? Projecten la foto, la ressegueixen amb la manguera i llavors cada un surt a la seva manera, no? La cosa era una mica intentar també doncs, transmetre tota la diversitat del barri, no? I a les fotos originals hi havia, llavors hi ha la versió, diguem-ne, que es penja de la llum i a sota, en el comerç que hi havia a sota, es col·locava la foto original. En aquest cas li va tocar un paquistaní i el paquistaní, quan li va tocar la foto, clar, el tio al veure diu, hòstia, però això són... Clar, són dos noies que estan fent un petó i, bueno, aquí no, és que jo no ho sé, no? I els col·legues i tot això. I llavors... Com de repent, clar, algú li va dir, bueno, esclar, sí, però bueno, ja saps, tio, això és la ciutat, la gent, els nois fan petons, les noies fan petons, la gent es fa petons, tothom es fa petons. I és el que avui dia és així, no? Bueno, la cosa és que el tio al final, doncs bueno, va, posem-la. I després, clar, en el fons penses, bueno, doncs resulta que aquesta persona d'una altra cultura amb unes altres idees... doncs bueno, a través d'una excusa quasi, de manera indirecta, de manera molt espontània, molt innocent, surt alguna cosa sobre la taula i potser acaba reconsiderant alguna cosa que si no, si li haguessin convidat a una taula per parlar de gènere, de llibertat sexual, d'identitat, potser aquell paio ja ni va a la reunió, ja passo d'aquestes reunions, no? I en canvi, doncs, bueno, anàvem descobrint que el projecte feia que sortissin diferents coses, no? L'any passat, per exemple, vam fer el tema dels avis i els nets i totes les imatges no sortien pares, sortien els més grans amb els més petits, no? No ho sé, la veritat és que la idea, el primer any tampoc pensàvem que cada any fossin del mateix pal. Fins ara ha anat d'aquesta manera... No ha estat senzill, no és senzill, perquè també vam fer una de les últimes reunions i un grup de veïns com molt, bastant crític, no? De, hòstia, però tot això, ja cansats de la gent, i per què sempre del mateix color, i tanta figura, si no la reconeix ningú, nosaltres volem regals i imatges maques de coses que la gent vingui a comprar. O sigui, toca estar allà com... Mira, aguantant, no? Bueno, no aguantant, sinó... Vull dir, clar, tu vols ser útil, però són interessos a vegades com molt diferents, no? I això, tornem ara al projecte aquest que us deia inicial, no? Amb la peça aquesta, com... bueno, també vam iniciar-ho amb molt desconeixement, no? Fer-se taburets pot ajudar un grup de persones que han estat al carrer com una part més del seu procés de sentir-se, de guanyar confiança, de sentir-se que poden ser útils. I és difícil mesurar-ho, però a mi al principi, clar, per alguna d'aquestes persones en una situació molt complexa, de sobte algú d'arrels em deia, no, hòstia, és que... un tio d'aquests, a travessar amb un taladro una fusta, cargolar, veure que allò aguanta,
de Ravenna, allò té un valor en si mateix, no? Clar, la qüestió formal, sí, al principi també recordo que la gent deia, hòstia, però per què fem aquests taburets xungos i no fem més guais com els d'IKEA? I clar, també ho entens, dius, ells volen taburets normals, per què els hi fas fer taburets com del carrer Xunguillos? Doncs, bueno, a més també dèiem, no els netegem ni res, no? Dius, hòstia, però si això està pixat d'un... Era com intentar... Ja, però anem a... el valor de les marques i això, anem a veure si pot tenir... Si li podem donar aquesta segona vida. I, bueno, amb aquesta peça hem anat fent diferents coses. Després li vam fer un forat al mig i també ens permet fer passar-li el portalàmpades i... És com molt Frankenstein, no? No amaga aquest collage molt de coses de diferents llocs. Bueno, és el intentar, no? Aquest procés que també algú deia, clar, és com aquesta segona oportunitat, que en el fons la gent que li ha tocat passar pel carrer doncs és una mica també la segona oportunitat, no? De sortir. Això, per exemple, no ho podem fer ara oficialment, recollir material. Si colliu coses del carrer i us pilla un guàrdia urbano que té un mal dia, us pot fer una multorra, no? Llavors això, oficialment, no podem fer-ho. Una part que ens agrada, que intentem cada vegada més fer tallers on es barreja la gent, no? Gent que s'apunta i gent d'arrels. I mira, de fet, precisament, crec que m'ha semblat que abans estava també la noia que surt aquí. Doncs... com trencar aquestes muralles invisibles, no? de grups i de col·lectius i les mirades també de, hòstia, pobres tios, no estan aquí, xungos, quina mala llet, però com que sempre trobar espais on ens traiem aquestes etiquetes, no? I estem allà tallant, fent forats i ensamblant fustes, no? Amb els de la Casa de Carlota, no? Vam fer una portada per visual i llavors vaig anar amb la peça i no els hi vaig dir per què era aquesta peça, per què servia, ni els hi vaig ensenyar cap foto, i llavors ells van sortir amb històries, no? No, un despertador d'espaguetis i amb les plantes quan en el moment dels capullos, i es muntaven unes històries com superguapes, no? Bueno, l'excusa al final és com... Sí, clar, pots fer un tauret amb tot, no? Això estava la meva ajudanta en el plaça del Macba i va veure un skater, el tio se li trenca la planxa i ella just, hòstia, va corrents cap al tio, però el paio emprenyat tira la planxa i se'n va corrents, no? Llavors, no, perquè era com, no, espera, fem, que estem fent uns taurets i tal, però el paio no, ja va marxar, no? I... Com a vegades és una mica exagerat, no? Esclar, aquí també després, no, però hòstia, si fots la mà et tallaràs. Bueno, sí, mira, clar, i agafes el gabinet de la cuina i també et pots tallar. O sigui, a vegades és una mica el límit, però bueno, et pots seure aquí, no? Que vull dir, no és de mentida, no? Aquí vam fer-ho amb... Estaven al metro amb els nois que venen els bolsos de marca, les còpies, i amb un d'ells li explicava també, no? Ostres, estem fent aquestes cadires amb els materials que trobem i mira, amb els bolsos, potser podem forrar-ne unes. I després d'una estona el paio com em mira, com tio, tu què m'estàs explicant? O sigui, què és aquesta merda? Vols els bolsos o no, tio? I deixa'm de coses, no? Com una espècie de cura d'humilitat, també, de dir, no a tothom li mola, no?, les teves coses i no a tothom li ve de gust fer això. Doncs acceptar-ho i doncs mira, és així, és la vida, no? I, bueno, llavors amb els de Camper vam tenir l'oportunitat de fer un parell de botigues. Bueno, també el repte, no?, de fer les coses... Són materials reutilitzats, materials que trobàvem a la botiga, però no per això tractats amb menys cura, no? I llavors, doncs, amb el que ens arribava, amb els cordills de sabates, amb les pells, doncs, de les sabates, doncs, resolvíem i fèiem molt sobre la marxa. La veritat és que va ser tot molt, molt generós, jo crec, de part de Camper, que aquí vam estar 3 setmanes a veure com se soluciona un detall. I el repte era...
no anem a parlar amb un que en sàpiga i ens ho digui, anem a veure com nosaltres amb el que podem fer, com ho resolvem. I evidentment jo era el que menys volia parlar, vull dir, no, a veure com ho podeu fer vosaltres, no? I aquesta punta quedava molt rara, doncs al final la vam tallar. I fer aquests passos és com molt, molt bueno, sentir-se capaç, no? Que pots fer solventar la situació. Un d'ells, el Miguel Fuster, superdibuixant, doncs va fer uns dibuixos de la botiga explicant el procés. Aquí és un retrat de tots els que van participar. A Madrid també en fer una també amb un esperit molt similar. I allà, per exemple, també, o sigui, el joc una mica de quines capacitats n'hi han i com les podem aprofitar, com les incorporem a la botiga. Ells feien una espècie de catifes de boles de feltre, doncs aprofitem això, no? I vam fer, amb les boles de feltre, doncs vam fer els seients, no? I era important també aquí, perquè la bola de feltre, en realitat, no té cap... Fer una bola de feltre no té massa misteri, és aigua, una mica de cola, i fas allò com una borilla, no? En fi, fas una pelotilla. Però era molt important, jo crec, que aquí fer coses molt accessibles per a algunes d'aquestes persones molt castigades, amb poques facultats, doncs que poguessin també participar allà, no? Que no, tu com no saps fer això, vés a netejar el lavabo els xiclets enganxats, no? O sigui, com entendre que cada un ha de trobar el seu espai per participar. I... Bueno, i després ells també es fan les seves... Aquí, per exemple, el Mikhail, a ell li agradava molt copiar quadros a l'oli, doncs llavors vam seleccionar cartells de camper i ell va copiar, va fer a l'oli alguns d'aquests cartells, no? El tio va estar corrent tot l'estiu sota una coberta d'uralita, suava tota la pintura que no se li secava, però el paio amb una implicació absoluta, no? I disfrutant també, no, estoy bien. I al final a ell, clar, li vam dir, hòstia, Mikhail, tio, després d'aquesta currada, doncs ell es va posar, el Mikhail es va posar com feien en el Renaixement, no? Que es ficaven els tios allà, no? I llavors a vegades els d'allà de Camper de Madrid els diuen, hòstia, a vegades ve el Mikhail amb dos o tres col·legues i, hòstia, és el Mikhail. Com que, són detalls, però doncs això, no? És com reconèixer l'altre, no? D'alguna manera. I vam estar currant mogollon amb unes làmperes per la botiga i una setmana abans era allò, dic, això no s'aguanta, això és una merda, aquí li cau un paio, li farà mal. I llavors teníem restos de cordills, doncs vam pillar unes estructures i a l'últim moment també algú va portar unes bombetes com, hòstia, però potser és una mica gran la bombeta, doncs bueno, és igual, com molt així accidentat, molt poc programat, però bueno, i això va permetre que després el Ramon Úbeda des de Metal Art ens va dir, hòstia, per què no fem una col·lecció, no? De dissenyem unes estructures especials i amb els restos de cortills doncs fem una col·lecció. Clar, i aquí és molt, diguem-ne, aquest espai que li queden a ells, és gent d'arrels, que ho munten, és molt poc, no? Escollir un color o un altre, això creativament, vull dir, és algo que et pot omplir gaire. Ah, no, és difícil saber-ho. Però a mi em feia por, dic, hòstia, que no sigui pura manufactura. Però després he descobert que a vegades hi ha gent que li espanta també, no? Deixar-li un espai molt obert, no, fes-ho de la teva manera. Dius, hòstia, però què vol dir la meva manera? No, digue'm què és el que s'ha de fer exactament, no? Poso aquest o aquell. I o sigui, com el projecte va acomodant-se una mica a la situació de cada moment, no? Bueno, anem provant també, amb altres arrels també gestionen molta roba, doncs anem investigant també amb restos de roba. I bueno, jo ja crec que... Sí, aquest ja és l'últim. Això també té molts anys ja. Vam començar com un projecte amb un context de galeria, no? H2O. És una, diguem-ne, una peça per l'exposició, un banc que s'abateix i permet que algú doncs, pugui dormir. Fa il·lusió que just l'altre dia també en el museu doncs, ells tenen també una versió. I de fet, bueno, sí, clar que mola, no? Que estigui, vull dir, que això es vegi i tal, però precisament molt content, bueno, no sé si content és la paraula, però vull dir, precisament ahir
amb una església de Barcelona, Santa Anna, és aquesta que queda sota a Plaça Catalunya, amb un carreró, doncs hem amb el Peyo, que és el mossèn, un personatge com un activista, un d'aquests tios amb molta força, i hem fet 10 versions, no és exactament aquesta, però 10 aplicacions o 10 tablons perquè puguin dormir allà, no? I amb el Klaus, amb un ebenista que està a 10 minuts de l'església, amb un grup d'arrels també que l'han construït. I bueno, després de 10 anys, com que, ostres, doncs, que es fa de veritat, no? Ho fem de veritat i confiem que no siguin els únics 10, no? Llavors, bueno, era l'excusa avui dels detalls i doncs mira, un parell de... Clar, al final també són peces molt senzilles, molt modestes, però amb aquests recursos intentes també respondre, no? I amb la voluntat també de fer peces que puguin ser molt fàcilment replicables per tallers de qualsevol, vull dir, de qualsevol lloc, no? I, en fi, tinc 25 segons que em sobren, que potser els dono als companys que venen després. Gràcies.